El projecte Arais és la continuació d'un projecte que ja tenim des de fa molts anys, que és de preservar teixits biològics humans. Tenim un banc de teixits que és un banc que avui en dia és un dels bancs més importants a nivell europeu eh, i segur el més gran a Espanya. Eh, les vàlvules que tenim a aquest banc, que es diuen homopels, les criopreservem, les congelem i les implantem. I funcionen molt bé fins a 15, 18, 20 anys, inclús una mica més. El problema que tenim és que són vàlvules que provenen d'una persona que ha mort i que el que posem són les cèl·lules d'aquest donant. Aleshores, el que pretenem amb el projecte Arais és treure les cèl·lules del donant, deixar només a l'esquelet de que és la vàlvula i omplir els forats amb cèl·lules del malalt. De tal manera que aquestes cèl·lules estan, poden estar viues, funcionen, són capaces de reproduir-se i, d'alguna manera, poden fer que creixi el teixit. Aquest tipus d'estudi de, té uns criteris d'inclusió molt, molt específics, eh, però, en general, aquell malalt que identifiquem que pot ser candidat a, a rebre una menjar d'aquest tipus, en el moment en què se li explica i accepta les coses eh, inherents a l'estudi, eh, hem d'esperar que apareixi un donant que sigui del mateix tamany de la, que la seva vàlvula aòrtica, en el moment en què apareix un donant de teixit, aquest teixit es processa a nivell aquí a Barcelona, i s'envia a Hannover. A Hannover es genera doncs, una sèrie d'estudis i un processament que pot arribar a durar setmanes. I en el moment en què l'ingert està validat, ens el tornen a enviar i a partir de llavors doncs, ja podem programar la cirurgia, que és una cirurgia doncs, selectiva en aquest cas és una miqueta més complexa que els recanvis de la bola òrtica convencionals amb biopròtesis o pròtesis mecàniques perquè eh, implica la necessitat de moure les coronàries, canviar tota l'arrel de l'aorta i tornar a implantar les coronàries. Però això, si la cirurgia funciona tot bé i queda tot ben implantat i no hi ha problemes tècnics, la recuperació és eh, pràcticament la mateixa. Eh, en el cas del primer pacient va estar sis dies a, a l'hospital i es calcula que són 5-7 dies d'estada hospitalària en els dos casos. No, no varia molt la recuperació. Em van operar el dia 21 i el dia 27, al matí, ja podia marxar de l'hospital. La recuperació va anar molt ràpida i em trobo molt bé. I estic, com aquell qui diu, no treballant, però sí que estic, no estic parat. I el cor pues, em, va, em va perfecte en aquests moments. A la UCI eh, cardíaca, inclús a la planta eh, cardíaca, és doncs el mateix, una gran eh, excel·lència professional. Sí? Una passada. Jo no havia vist gent a pencar tant com allà. I competents, eh? Aquí a clínica actualment hi ha, hi ha dos pacients operats amb aquest tipus d'homoingert. Els dos s'estan recuperant molt bé de la intervenció i els altres centres europeus, eh, més enllà del de Hanover, estan, estan esperant poder començar a participar ja també.